Allotjaments, botigues, restaurants i cases de lloguer de vehicles ja han obert les seves portes a l'arribada de turistes. Amb la Setmana Santa aquí són molts els turistes que han decidit gaudir d'uns dies a Formentera. Això sí, el perfil del visitant d'ara no és el mateix que el del turista que visita Formentera durant els mesos de juliol i agost. Ara venen cercant-hi la tranquil·litat. Aquí en agosto será imposible, vamos, nunca he venido, pero será imposible, seguro. Volíem veure la illa des de la tranquil·litat i des de la serenitat, evitant una miqueta l'època de més boom de gent, i ho hem aconseguit. És molt tranquil, està bé. La gente, pues bueno, supongo que irá llegando, y a mí ya me está bien tranquilidad. L'illa encara no ha a ple rendiment, i és que ara mateix només la meitat dels allotjaments treballen. La resta esperaran fins al maig per donar el tret de sortida. Quant a la resta de negocis, el 80% ja estan oberts i n'oferiran el servei fins que finalitzi la temporada.